Aquestes són la Raquia i l'Helena. Una és aprenent de llengua catalana i l'altra és voluntària. Fa pocs minuts s'han conformat com a parella lingüística i tot i que s'acaben de conèixer, ja tenen moltes coses a dir-se. Visc aquí a Reus, soc marroquina, fa cinc anys que estic aquí a Reus, a Catalunya, i sobretot vull aprendre a parlar i per a relacionar amb el gent aquí a Catalunya. I ha tant de bo que, que passarem bé i que, pric, que practicarem Més estona. Més estona, em És la primera vegada que em presento. No ho havia fet mai, però bueno, jo treballo amb la llengua. Soc mestra, llavors, no sé, el tema de la llengua m'agrada. I vaig pensar, m'apunto, i és la primera parella que tindré. Vull dir, no tinc ni idea. Però bé, suposo que és anar parlant, si jo li puc ensenyar coses de Reus, per exemple, eh, que m'agrada molt. En guany, el voluntariat per la llengua a Reus compleix 10 anys, 10 anys formant parelles lingüístiques i compartint experiències. En aquesta edició, la vintena, es posen en marxa 120 parelles lingüístiques, arribant així a la parella número 2.000. El tret de sortida d'aquesta edició coincideix amb la celebració del Dia Mundial de la Poesia i de l'any Espriu, motiu pel qual des del Centre de Normalització Lingüística de Reus, juntament amb Òmnium Cultural, es realitzarà una lectura en diverses llengües del poema Només la veu de l'escriptora Zoraida Burgos. Serà un petit tast de poesia i una manera de celebrar i de demostrar que compartint les emocions de la poesia, de la literatura, de les arts, també fem cohesió social i cohesió lingüística.